agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Buena nit, un día ben fresquet, gris, ennubulat a tota la comunitat valenciana, excepte alguna zona del sud de València, del nord d'Alacant, on hem tingut algunes ullades de sol. Les temperatures han baixat fins a 10 graus en algun observatori respecte a l'hora dels últims dies i, de fet, les temperatures màximes s'han registrat durant la matinada. Després, en el cel ennubulat, les temperatures van baixant i no s'han recuperat en tota la jornada. Veurem les imatges del satèl·lit Meteosat, eixos núvols baixos, més compactes durant tot el dia al nord de València, a Castelló, on hem tingut ruixats de caràcter dèbil, precipitacions poc importants, entre 2, 3, 5 o 7 litres per metre quadrat. Per damunt d'ells, d'eixos núvols baixos, hem tingut pas de núvols alts i ahí tenim eixes ullades de sol que hem tingut en punts de la Ribera, de la Safor, de la Marina, de l'Alcoià o del Comtat i fins i tot en zones de litoral sud d'Alacant. Això ha fet que no tinguem sol en tot el dia i que tinguem aquestes precipitacions de caràcter dèbil. Veurem algunes imatges del que ha sigut la jornada. La primera es porta a Gandia, el cel gris ennubulat, però sense conseqüència a quanta pluja. Altres zones de la comunitat, a Xàbia sí que hem pogut veure el sol tímidament, entre eixos núvols baixos que hem tingut durant tota la jornada, també a Altea, a la Marina, veiem el penyal d'Ifac al fons, la mar alterada, veig aquesta imatge amb el cel ennubulat que s'enviava Alejandro Muñoz des d'Alboraia, a Bocairent, també el cel gris ennubulat sense cap conseqüència a quanta pluges, i al nord de la comunitat valenciana els núvols enganxats al cim de les muntanyes, aquesta imatge de l'Observatori Meteorològic de Fredes, on este matí han arribat a replegar vora 5 litres per metre quadrat. Les temperatures mínimes d'esta nit, altes, temperatures que no han baixat en tota la nit a les zones més costaneres de 15, 16 o 17 graus, a les comarques més centrals i de l'interior de València i d'Alacant entre els 10 i els 13 graus, i en punts de l'interior de Castelló trobem els valors més baixos al voltant de 4 o 5 o 6 graus. Així, a la Safor, les temperatures mínimes han quedat elevades, al voltant d'eixos 10 graus de Gandia, de Tavernes, de Bellreguard, 16 graus d'Oliva i Benifairó o Estretxe de Barx. I les màximes, repetim, s'han registrat la passada matinada, després han anat baixant i han tingut temperatures fins a 10 graus més baixes que les d'ahir. Ahir, a les comarques més centrals, en punts de l'interior de València, del nord d'Alacant, arribàvem als 25-26 graus. Avui, en aquesta zona, les temperatures han quedat entre 14, 15 o 16 graus. La més alta és 20 graus d'Alacant, i a la Safor hem tingut temperatures al voltant de 18-10 graus, els valors més alts. De fet, en la següent taula podem apreciar com pràcticament les temperatures han sigut molt uniformes, de 18 graus a Gandia, a Bellreguard, a Miramar, de 17 a la Font d'en Carròs, també a Vilallonga, 17 graus a Almoines i també a Oliva. Els pròxims dies sembla que pujaran lleugerament les temperatures, però continuarem amb el cel carregat de núvols. Fem una xicoteta pausa i de seguida ho comentem. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia,
una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La situación meteorológica marcada per les altes pressions que estan situades sobre Gran Bretanya, el centre de baixes pressions que estos dies estava enfront de les costes de Portugal, es veu forçat a desplaçar-se cap al nord d'Àfrica, però entre els dos continuem una marcada entrada de vents d'origen marítim que portaran humitat i ambient fresquet, també presència d'alguns núvols. A les capes mitges de l'atmosfera veiem un contrast entre la massa d'aire que esteu prou càlida situada al sud-oest de la península en color taronja i en canvi així damunt la Comunitat Valenciana els colors són grocs i això vol dir que continuarem amb l'ambient fresc, tot i que pot ser demà amb una miqueta més de sol, pugen 1 o 2 graus les temperatures. A la resta de la península ibèrica, destacar la possibilitat que pugui ploure dèbilment en punt de les Illes Canàries, també a la zona de l'Estret, a la resta alternança de núvols i clars, núvols sempre més compactes en les zones costaneres, amb temperatures que si fa no fa quedaran els valors d'ahir, 10 graus a Bilbao, 20 a la Corunya, 22 a Madrid, 18 a València, 21 a Múrcia o 27, la més alta a Sevilla, també en punts d'Extremadura, però en aquestes zones recorden que fa un parell de dies tenien màximes de 35 graus. Esta pròxima nit el vent fluix, moderat, deixa lloc a portar núvols a tota la zona del litoral i a les comarques més centrals. En principi, o molt, algun ruixat de caràcter dèbil. Demà també comencem el dia amb el cel carregat de núvols, especialment en les zones més costaneres, en les comarques més pròximes a la costa, amb temperatures sense canvis o una miqueta més baixes. De vesprada es trencaran els núvols, tindrem una miqueta més de sol, sempre alternant els núvols a més clars i temperatures sense canvis. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, més o menys en els valors d'avui, les temperatures més altes al voltant de 20 graus al litoral del sud de València, al litoral d'Alacant, a la comarca de la Safor, les temperatures poden arribar 20-21 graus al litoral de Castelló i València, temperatures entre els 18 i els 19 graus, les comarques centrals entre els 15 i els 17 i en punts de l'interior temperatures que pot ser encara queden per davall dels 15 graus. De cara a següents dies, divendres, amaina un poc el vent, encara amb algunes ratxes moderades al litoral d'Alacant, més fluix a València i a Castelló, amb presència de núvols a primera hora del dia que després aniran trencant-se i això podria facilitar que pujaren lleugerament les temperatures i el cap de setmana, tot i que a primera i última hora del dia tindrem presència de núvols baixos en les comarques més pròximes al litoral, al centre del dia aquests núvols es trencaran, deixaran pas al sol i les temperatures quedaran un poc més altes al centre del dia. De moment és tot, que passen molt bona nit. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en AgroSafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.